Ja fa uns mesos que l'arcabisbat de Barcelona va presentar el nou pla pastoral, el full de ruta de l'Església a casa nostra pels propers anys. Però ara, de la teoria, hem de passar a la pràctica. Aquesta Església en sortida no s'atura. I ha arribat el moment de sortir i explicar-ho. Recorda, és un pla de tots i totes. Nosaltres ja estem fent camí, actuant i implicant-nos. I tu, ja has sortit? Obre la porta, el carrer és fora, on l'Església t'espera per dur a terme aquest projecte que ja està en marxa. El d'una comunitat que treballa conjuntament per ajudar els pobres i estar a prop dels joves, i que ens demana fraternitat i discerniment amb el món que ens envolta. Només tu pots fer el pas de les paraules als fets. Sortim! Sortim. Orientacions i propostes per a una conversió pastoral a l'Arxidiòcesi de Barcelona.